Jordi Pujol. Pakistan. Catalunya. Avui, el Parc Municipal de Convergència i Unió ha volgut venir amb Raval a la celebració del Dia de la Independència del Pakistan. Avui la comunitat pakistanesa a Barcelona celebra el 60è aniversari de la seva independència i des del grup municipal hem volgut donar-nos el nostre escalf a aquests catalans que són d'origen pakistanès. I aprofitem també per denunciar la situació que pateixen els immigrants aquí a la ciutat de Barcelona. Una situació que es milloraria si des del govern de la Generalitat tinguessin competències i poguessin regular els fluxes, els contractes de treball i també establir quins criteris volem de compromís dels nouvinguts a Catalunya amb la nostra comunitat i amb la nostra societat. I ja que estem aquí amb ciutadans catalans, barcelonins, d'origen pakistaní, denunciem que en aquests moments a l'estat espanyol, i per tant també a Barcelona, hi hagi diferents categories d'immigrants. El que sembla, tal com, ja, com funciona i com està regulat a l'estat el tema de l'immigració, ens trobem amb ciutadans que en 2 anys aconsegueixen la nacionalitat espanyola, en canvi hi ha unes altres comunitats que han d'esperar 10 anys. Evidentment, doncs, des de Convergència, del municipal, denunciem aquesta situació. No pot ser que barcelonins que treballen aquí, que paguen els seus impostos, que tenen la seva família, que parlen català, no puguin votar i no puguin utilitzar un dels drets fonamentals de la democràcia, que és el dret a votar.